La motivació és clara. El seu projecte de llei no fa allò que se li suposa a tota llei, donar resposta a les necessitats actuals, en aquest cas del món de l'esport, i de tots els actors que hi són involucrats, que en el cas d'Andorra hem de dir que ho hem de celebrar, són molts. A més, en el seu intent, i remarco intent, de donar-hi resposta, ho fan de forma parcial, desordenada i deficient. I això que els dic no és pas una opinió meva, sinó una constatació en tota regla. Probablement aquells que donen suport a la majoria cauran la temptació de qualificar les esmenes a la totalitat d'avui que es presenten a aquesta llei, ho hem sentit altres vegades, com a electoralistes, oportunistes, demagògiques... Res més lluny de la veritat. Pensin, si no, com s'explica que un projecte de llei amb 96 articles rebi un total de 196 esmenes, la major part d'elles, 75, del mateix grup parlamentari que dona suport al govern. El que els deia, una constatació en tota regla de que aquest projecte de llei que han presentat té mancances i que cal esmenar-lo de gran manera per dotar-lo de certa coherència i es converteixi en un text rigorós. Entrem en matèria. Durant aquests darrers 20 anys ha estat vigent la llei de l'esport de l'any 1998 que recollia el nostre model esportiu. Un marc jurídic per al nostre esport que només es va veure alterat per, al nostre entendre, la desafortunada aprovació de la llei 3/2016, del 10 de març, de creació de l'Agència Andorrana Antidopatge, que, com ja vam denunciar aquí mateix, amb una deplorable tècnica normativa, declarava que allò establert en la nova llei prevaldria sobre la llei de l'esport de l'any 98. Atesos els drets fonamentals afectats, ens vam oposar aleshores a l'aprovació d'aquella nova norma i, com dèiem, havia de ser substituïda per una llei qualificada que regulés globalment la lluita contra el dopatge. Avui ens trobem en una posició similar davant del projecte de la llei de l'esport que vostès han presentat. Pensem que amb la tramitació d'aquesta llei, que avui ens ocupa, tenim una nova i bona oportunitat per esmenar aquell error d'aleshores i una de les motivacions essencials al nostre text alternatiu és el de prevenir les possibles conseqüències negatives de l'aplicació incorrecta de les mesures antidopatges dins de la nostra legislació. Inclou fins i tot el seu text de projecte de llei una reforma del Codi Penal molt discutible tècnicament, tal com veurem, que ni tan sols s'explica a l'exposició de motius. Es limita a indicar que el text s'adequa a les normes internacionals vigents de lluita contra el dopatge i a la normativa desplegada per l'Organisme Nacional de Lluita contra el Dopatge. No és cert que l'Agència Mundial Antidopatge ni el Codi Mundial Antidopatge ni, per descomptable, la Convenció de París exigeixin reformes de la legislació penal. I és certament curiós que faci falta una llei per adaptar-se a decisions d'una entitat administrativa. D'això nosaltres en diem el món al revés. El seu projecte de llei diu que parteix d'una voluntat simplificadora i sistematitzadora, tot i que reconeix que la nova regulació conserva aspectes essencials de la llei de 1998 de vigència indiscutible, sense dir per enlloc quins són aquests aspectes essencials, com també bé recordava el conseller López. En matèria de principis, no s'aporta ni es concreta res, fins al punt que en la llei que es projecta no existeix ni tan sols un títol denominat principis generals o disposicions generals. Ben mirat, potser sí que tenen raó, això sí que és simplificar. No existeix tampoc en el seu projecte de llei un precepte com l'article 4 de la llei de l'any 1998 amb els principis que han d'inspirar la política esportiva del país. Tot es redueix a una simple referència a l'article 5 del projecte de llei, a l'esport sostenible, tot i que només des del punt de vista ambiental i també l'article 6 a l'esport inclusiu. Cap referència, però, ni a la igualtat de gènere ni al benestar dels animals que intervenen en la pràctica esportiva. Certament, tot plegat, un bon exercici de simplificació. És inadmissible, senyors de govern, que dia sí i dia també vostès s'omplin la boca de paraules boniques com inclusió, igualtat, no discriminació, i quan tenen una oportunitat per posar en pràctica allò que cada dia vostès manifesten, se n'obliden, no sé si voluntària o involuntàriament, però se n'obliden. És allò de la política de cara a la galeria. En lloc de la llei, parlen vostès de la no discriminació ni la igualtat de gènere i la paritat. I tots sabem que en l'àmbit esportiu, malauradament, hi ha molta feina a fer en aquest sentit. Que a l'hora de la veritat vostès se n'hagin oblidat és, al nostre entendre, un error de dimensions garrafals. El nostre text alternatiu, nosaltres incorporem un títol preliminar
que explica quin és l'objecte d'aquesta llei i inclou també els principis de política esportiva que han de regir en les polítiques que s'estableixen en aquest àmbit. Addicionalment, hem cregut oportú i necessari afegir una referència explícita a la igualtat de gènere en l'esport, que requereix de polítiques actives en aquest sentit, com ara mateix li ho recordava. Així doncs, hem inclòs que cal garantir la promoció de l'esport femení, afavorint l'accés de la dona a l'esport en tots els seus nivells i categories, i a més també l'accés als òrgans de gestió esportiva. Ja per acabar aquest apartat, hem fet també referència a aspectes plenament vigents en ple segle XXI i que vostès hi han passat per alt, com és el benestar dels animals que prenen part en competicions esportives, quan la seva presència sigui necessària, i també el respecte i la protecció al medi ambient. Tornem al seu projecte de llei. El títol primer barreja referències a les entitats públiques, al govern i als comuns, amb mencions genèriques de les seves competències i sense concretar res, amb una referència a la llei qualificada de delimitació de competències dels comuns, que s'han de coordinar amb altres administracions, com si això no hagués passat mai fins aleshores, i que han de crear i gestionar les infraestructures esportives de la parròquia. No hagués estat de més, si s'hagués volgut aportar alguna cosa nova, reformar la llei qualificada de delimitació de competències dels comuns per concretar obligacions de servei públic en l'àmbit de l'esport. Això ni ho proposen ara, ni tampoc ho van fer amb la recent reforma de la llei 19-2017 del 20 d'octubre, qualificada de modificació de la llei qualificada de delimitació de competències dels comuns. De fet, vostès no porten res de nou en aquest àmbit. Més aviat, eliminen, ja que suprimeixen el Consell Andorrà de l'Esport com a òrgan consultiu previst a l'article 29 de la llei de l'any 98. Això sí, l'eliminen de manera molt matussera, perquè se suposa que per error amb les presses encara el citen en algun article del text que vostès han presentat. Pensem que la validesa del Consell Andorrà de l'Esport és plenament vigent i nosaltres l'incorporem de nou al nostre text alternatiu. El que fem a la nostra proposició de llei és reordenar el títol primer de la llei, Organització de l'Esport, dividint-lo en dos capítols, un reservat a les disposicions generals i l'altre al Consell Andorrà de l'Esport. El seu projecte de llei tampoc no s'aporta res pel que fa a les regulacions del Comitè Olímpic i Paralímpic, estretament relacionats amb el govern i els comuns. No s'aporta res de nou, tot i parlar de simplificació. Per què no unim amb dos comitès? Aquesta és la tendència actual en els països més capdavanters en la matèria, justament per evitar allò d'omplir-se la boca de bones paraules i no ser conseqüent amb els fets. Parlem de la inclusió i mantenim dos comitès, un pels esportistes olímpics i l'altre pels esportistes paralímpics. Per separat, fa mal als ulls. Aquesta fusió de dos comitès en un ja s'ha fet en altres indrets. No és pas res agosarat. Així es va fer per llei, per exemple, a països tan moderns com els Estats Units o, si ens centrem a Europa, a Noruega. I ja que estem en temes olímpics, si es vol homologar la legislació andorrana amb les lleis internacionals, tal com s'anuncia a la seva exposició de motius, s'ha comès una omissió que contravé la Carta Olímpica, ja que s'hi troba a faltar un precepte, com ara el contingut a l'apartat 3 de l'article 25 de la llei del 98, que es vol derogar ara, relatiu a les propietats olímpiques. Aquesta omissió, nosaltres, per obligatorietat, la rescatem també al nostre text alternatiu. I per acabar ja amb el títol 1, la que vostès anuncien com a principal novetat de la nova regulació, que és la creació de la Fundació de l'Esport, que assumirà les funcions més importants en matèria d'esport, que, com marca la lògica, han de correspondre al govern. També li ho deia fa uns moments el senyor López. No obstant això, les fundacions del sector públic, d'acord amb la llei 11/2008 del 13 de juny de fundacions, són entitats que no poden exercir potestats públiques, tal com recull la lletra A de l'article 41 de l'esmentada llei. Quina és, doncs, la finalitat de crear una entitat que no sigui apta per exercir funcions públiques per ocupar-se de fomentar, ordenar i gestionar l'organització de l'esport al Principat d'Andorra? Costa d'entendre. Es tracta d'una opció organitzativa més que discutible i s'ha de descartar. Així ho fem en la nostra proposició i que suplim restablint el Consell Andorrà de l'Esport.
Pel que fa al teixit associatiu esportiu, l'exposició de motius del projecte de llei respecte a les agrupacions esportives manifesta que els clubs no s'han de federar si no participen en competicions oficials sense ni tan sols esmentar-los en el seu articulat de llei. Què passa amb les agrupacions esportives existents en l'actualitat? Les deixem de la mà de Déu? Si es vol excloure aquest tipus d'associació de l'aplicació de la llei, s'ha de regular i dedicar-hi com a mínim un precepte o una disposició transitòria. Pensem que no és necessari, i així ho reflectim en el nostre text legal, mantenim les agrupacions esportives existents i regulem simplement com s'han de registrar. Una aportació del projecte de llei és la creació de la figura de les societats anònimes amb objecte esportiu que s'han de crear quan es participa en competicions oficials estrangeres. S'ha de tenir en compte que l'exigència de l'adopció de formes mercantils com a requisits per operar en un determinat mercat és una cosa que només es pot exigir si es fonamenta en raons imperioses d'interès general, tal com s'exigeix al dret de la Unió Europea, concretament a la directiva 2006/123 relativa als serveis del mercat interior. Així doncs, nosaltres entenem que optar per aquesta fórmula ha de ser discrecional. Això sí, regulant perfectament què cal fer per optar-hi, i així també ho hem reflectit a la nostra proposició de llei. Hi ha altres aspectes nous que nosaltres hem volgut també contemplar. És crucial per al sosteniment de qualsevol model esportiu, més enllà de la cooperació entre les entitats públiques i les privades, un marc jurídic que afavoreixi la col·laboració del sector privat amb l'esport. En aquest sentit, donar estabilitat a la possibilitat de deduccions fiscals en aquest àmbit suposa un avenç en aquesta direcció, la qual cosa ha d'afectar la determinació de la quota a les principals càrregues impositives, com són la de societats i la de la renda de les persones físiques. La nostra legislació ha d'incloure un conjunt d'incentius fiscals que siguin aplicables a l'activitat d'esponsorització vinculades amb l'esport realitzada pel sector privat. Aquesta mesura, alhora, pretén evitar o alleugerir un model actual dependent de les ajudes públiques, passant a un model en el qual les empreses i particulars puguin fer aportacions i donacions i beneficiar-se de les corresponents deduccions fiscals. Un altre dels aspectes que hem inclòs al nostre text alternatiu és el de facilitar la integració a la societat dels esportistes d'alt nivell durant la seva carrera esportiva o al final d'aquesta, fent-la compatible el seu accés a l'ocupació pública segons allò establert a l'article 25 de la Constitució del Principat d'Andorra. En aquest sentit, proposem de considerar mèrit avaluable el fet de ser esportista d'alt nivell o haver ostentat aquesta condició durant els últims dos anys per poder concórrer a les proves d'accés per als cossos de prevenció i extinció d'incendis i salvaments i també al cos de policia. Finalment, el que el seu projecte de llei pretén, sense dir-ho, en la seva minsa exposició de motius, és consagrar un canvi de model en matèria de lluita contra el dopatge que requereix d'una més gran reflexió i, sobretot, un consens que, segons sembla, es vol evitar. Es tracta de consagrar el model de la llei de creació de l'Agència Andorrana Antidopatge, consistent en el fet que aquesta pugui interferir en drets fonamentals dels esportistes sense seguir les vies que estableix la Constitució del Principat d'Andorra. Fa temps que diem que tot això s'ha de regular amb una llei qualificada i insistim ara en aquesta necessitat. Deixem que parli dels drets fonamentals per aclarir conceptes i perquè tothom ens pugui entendre. Estem parlant de drets com els de la integritat física, quan es vulnera, per exemple, en les anàlisis de sang, el dret a la intimitat, que es vulnera durant les vigilàncies mentre es prenen mostres d'orina, el dret a la inviolabilitat del domicili, si accedeixen per sorpresa els agents per portar a terme un control sorpresa, o el dret a la lliure circulació, ja que els esportistes tenen l'obligació d'estar permanentment localitzables per poder sotmetre's a controls. Tots aquests drets estan contemplats a la nostra Constitució, al capítol 3, als articles 8, 14 i 15. El projecte de llei planteja a l'article 69 que tot allò relatiu a la lluita contra el dopatge ha de ser determinat amb normes de caràcter reglamentari per l'esmentada agència, i això no és admissible en estat de dret. L'altra mesura és modificar el Codi Penal per incloure un nou delicte de dopatge, dirigit no a l'esportista sinó al seu entorn. Això no ho exigeix ni l'Agència Mundial Antidopatge ni la Convenció de París i, tal com es presenta en el projecte de llei, genera una indesitjable inseguretat jurídica. En l'àmbit de la lluita contra el dopatge, seguim orfes d'una regulació integral
consensuada i respectuosa amb la Constitució. Així doncs, per tot el que hem exposat, presentem una esmena a la totalitat al projecte de llei de l'esport amb text alternatiu. Gràcies, senyor síndic. Moltes gràcies. Per part del govern, té la paraula la ministra, senyora Olga Gelabert. Moltes gràcies, senyor síndic. Abans de començar a debatre les esmenes a la totalitat que ens ocupen, voldria recordar que al moment d'elaborar aquest projecte de llei vaig tenir l'honor i el plaer de comptar amb la participació de totes les federacions i diferents entitats esportives del país. Les seves aportacions van ser indispensables per assolir un text legislatiu que respongui a les seves necessitats i problemàtiques. Obstruir l'acció de govern i obtenir... Malgrat aquesta feina, avui ens trobem en aquesta sala per debatre dues esmenes a la totalitat al projecte de llei de l'esport, presentades pel Partit Socialdemòcrata i el Partit Liberal. Dues esmenes que responen a una mateixa manera de fer política i que només volen obstruir l'acció de govern i obtenir tres minuts o uns minuts més de paraula en aquesta tribuna per fer demagògia. Aquesta nova manera de fer política va començar ja fa uns mesos, quan aquests dos partits de l'oposició veien com s'acostaven les eleccions generals. Vist com està evolucionant la situació en un moment suposadament de precampanya, no és d'estranyar que els dos feu servir la mateixa tècnica d'obstrucció política. Això sí, hi ha una petita diferència, ja que aparentment, i dic bé, aparentment, els liberals voleu fer creure que heu treballat una mica més l'esmena, ja que presenteu un text alternatiu. D'altra banda, no seria de rebut remarcar que algunes de les esmenes que heu presentat, tant el PS com els liberals, a l'articulat en el sí de la comissió, són útils i poden millorar el text. De fet, l'esperit constructiu que ha demostrat el grup parlamentari demòcrata és el que s'espera d'una bona tasca parlamentària, que vol millorar els textos legislatius. Un esperit constructiu que no em podran negar que vàrem demostrar des de govern venint el 21 de setembre abans d'entrar el text a tràmit parlamentari per fer-ne la presentació en comissió legislativa. Amb això, el que vull dir és que no calia presentar dues esmenes a la totalitat. Al meu entendre, treballar de manera conjunta el text en la comissió era suficient. Senyores i senyors consellers, anem a pams. Pel que fa als socialistes, presenteu una esmena a la totalitat amb el retorn de text al govern, sense presentar una alternativa clara al nostre projecte de llei de l'esport. Això em fa pensar que no el deuen tenir, aquest projecte alternatiu, i que més enllà del que jo defensi avui, aquí només vostès, continuaran amb la seva cantarella recordant-nos als senyors d'EDA que no estem fent la feina bé. Però miri, aquí es tracta de treballar tots conjuntament pel bé del país. Més enllà de la institució o partit polític que representem, junts hem de fer que les lleis que regulen la vida de la nostra societat siguin útils i beneficioses pels ciutadans. Amb això vull dir que la crítica per la crítica no porta enlloc. En canvi, estem aquí per desenvolupar una tasca de negociació de posicions diferents en benefici de tots i vostès, senyors del PS, fan un flac favor al bon desenvolupament d'Andorra amb la seva obstrucció política permanent i amb una tasca parlamentària poc lloable. Més concretament, vostès pensen que el projecte de llei presentat pel govern és un perill per les federacions i critiquen els criteris d'atorgament de subvenció. Fins i tot parla d'afobarament dels esportistes d'èlit. Senyor López, vostè i jo no deguem haver llegit la mateixa llei. Li voldria recordar que el criteri d'atorgament de subvencions que tant critica és el mateix criteri que ja existeix al Reglament d'Ajudes a l'Esport des del 2000. I deixi'm mirar un segon pel retrovisor. El govern de què vostè va formar part no el va pas canviar. Pel que fa a l'esmena dels liberals, senyor Costa, deixi'm dir-li abans de tot que dubto que vostè hagi llegit aquest text alternatiu que presenten. Vostè, que és un amant de la llengua catalana, no hauria deixat passar alguns errors flagrants que trobem al llarg del seu text alternatiu. Fa dos dies vaig tenir el plaer de poder escoltar la roda de premsa que van fer per presentar el seu text alternatiu, que jo qualificaria de molt poc treballat. De fet, en aquella roda de premsa criticava que des del 1998 no hi havia una nova llei i que és evident que en el món de l'esport ha canviat molt des d'aquella data. Doncs bé, vostès han fet quatre aportacions noves, eliminat un capítol i han recuperat algun cop, de forma maldestre, part de la llei del 1998, que nosaltres pretenem fer evolucionar. La resta de text és idèntica al nostre.
i no presenta cap visió alternativa al projecte de llei de govern. I no voldria deixar la gran aportació a l'exposició de motius afegint unes tres frases. De fet, si comparem els dos textos, cosa que hem fet amb l'ajuda d'un programari, observem que el seu text alternatiu conté un 11% del text del 1998 i només un 2% del text amb noves aportacions. Per tant, 87% del seu text és una còpia exacta de la proposta del govern. Això em porta a pensar que el nostre projecte no està tan malament. Com vostè va reconèixer en diverses ocasions, el que sí que denota que la seva actuació és la seva voluntat recurrent de voler treure pit i entorpir la tasca de govern en detriment de l'esport a Andorra. Ara bé, ja li avanço que el 2% de noves aportacions no milloren gairebé res, el text de tot el contrari. Vist que tinc temps i que les seves noves aportacions no són masses, passaré a explicar tots els punts que difereixen del nostre text. Després de reubicar l'article sobre el Comitè Olímpic Andorrà, creant un títol 2 específic amb un sol article, tècnica legislativa no massa usual, vostès afegeixen un sisè punt en el que plantegen la possibilitat que, i cito, el COA assumeixi el foment de l'esport paralímpic i la coordinació amb les organitzacions esportives d'àmbit internacional que regulen l'esport paralímpic, assumint envers l'esport paralímpic les mateixes funcions que s'indiquen en els apartats anteriors d'aquest article respecte a l'esport olímpic. Doncs bé, aquesta idea, que en el fons ens sembla adequada, la vàrem estudiar i compartir amb el COA. I després de totes les valoracions fetes, vam acordar amb els organismes concernits optar per formalitzar un comitè paralímpic com el que proposem en la llei. El segon tema que vostè planteja com a gran millora en el món de l'esport és l'universitari. En aquest cas hem interpretat, i cregui'm que no ha estat gens fàcil, que voleu crear una nova figura d'equips universitaris que es pugui inscriure directament al registre d'entitats esportives. Aquesta nova figura no correspon a cap problemàtica i complica en escreix el que tenim actualment. En aquest sentit, li recordo que el nostre projecte de llei manté l'opció ja existent on els universitaris poden crear una secció d'acció esportiva que pot formar els equips que es vulguin. Si no ho he entès així, doncs li agradaria que m'ho aclarís. Pel que fa a les societats anònimes d'objecte esportiu, encara no entenc quina és la seva proposta i el problema que intenten posar en relleu. Tampoc entenc el seu raonament envers les agrupacions esportives, ja que si les volen conservar, perquè les exclouen en l'àmbit esportiu i obliguen a inscriure-les en el registre genèric d'associacions. Ara bé, senyor Costa, penso que tot no han de ser crítiques. Trobo molt encertada la seva proposta de definir reglamentàriament les proves que han d'incloure el reconeixement mèdic i els felicito sincerament. D'altra banda, en la seva roda de premsa van criticar fortament el govern per tenir en compte la igualtat de gènere, com també ha fet durant la defensa de la seva llei. Si és així, deixin preguntar-li per què eliminen doncs el nostre article 1.2 de la llei. Si tant els preocupa l'eliminació de barreres que puguin comportar l'exclusió o discriminació de certs col·lectius, en la pràctica esportiva haurien d'haver conservat el nostre articulat. De fet, el projecte de llei que vam presentar deia textualment en el seu article 1.2 «Correspon als poders públics establir els instruments necessaris per garantir l'accés a l'activitat física i pràctica de l'esport de les persones amb discapacitat i l'eliminació de barreres que puguin comportar exclusió o discriminació». És cert que no parla explícitament del gènere, però convindrà a mi que ho fa des de la vessant genèric, on les dones també poden ser un col·lectiu vulnerable. Perquè els oients ens entenguin, la seva gran defensa a la igualtat per la dona en el món de l'esport es limita a introduir l'article 4 sota el títol Principis de la política esportiva, i cito, la promoció de l'esport femení afavorint l'accés de la dona a l'esport en tots els seus nivells i categories, l'accés als òrgans de gestió esportiva. Limitar-se a aquesta aportació, senyor Costa, i fer creure que han fet una gran modificació en benefici de la igualtat és una falta de respecte al món de l'esport i les polítiques d'igualtat. Si analitzem els dos textos, el nostre, recull que els poders públics tenen l'obligació de vetllar envers la discriminació i exclusió de certs col·lectius. En canvi, el seu text ho recull com una declaració de principis. Així doncs, els poders públics no tenen l'obligació de fer-ho. És obvi que la forma jurídica que nosaltres emprem protegeix més els drets de dits col·lectius. Vostès aquí fan novament un brindis al sol. A més, si l'objectiu era introduir únicament una petita frase, no calia fer un text alternatiu. Amb una esmena a l'articulat n'hi havia prou. Cal recordar també que el govern ja té un text redactat de la llei d'igualtat que estarà a disposició de presentar a principis d'estiu.
En la mateixa roda de premsa també es va referir al dopatge, ja ens he acostumat, senyor Costa, a fer grans dissertacions de dret constitucional al voltant d'aquest tema, però els seus arguments es limiten a dir que els esportistes que se sotmeten a controls d'antidopatge estan subjectes a una invasió dels seus drets fonamentals. En aquest sentit, senyor Costa, ha de saber que quan un esportista se sotmet a aquestes pràctiques ho fa des del consentiment, ja que les llicències professionals informen i regulen aquests procediments. El control d'antidoping és una pràctica coneguda i permesa pels esportistes d'elit i en cap cas és una intrusió als drets fonamentals. A més, si tant creu que aquesta part de la llei ha de ser un text qualificat, ja que el seu entendre afecta els drets fonamentals, per què no proposa qualificar els articles que remeten al dopatge? Doncs ja li responc jo mateixa, perquè la seva única voluntat és entorpir l'acció del govern. Però aquí, a qui entorpeix, és el món de l'esport andorrà. Ara bé, el sumum del seu text alternatiu el trobem quan observem la forma de la proposta que vostès presenten. Després d'haver copiat textualment passatges de la llei del 1998 d'eliminar l'articulat que remet al doblatge, tot i mantenir una gran part del nostre text, conserven les remissions als articles. El fruit d'aquesta barreja és un text del tot incomprensible i en algun cas fins i tot ridícul, ja que una es queda esparverada quan llegeix la seva proposta que remet articles que no corresponen o no existeixen. Concretament, senyor Costa, en el set text alternatiu, en l'article 74.6, veurà com es remet a l'article 87.3. I jo em demano com poden remetre l'article 87.3 si la seva llei només té 81 articles. Això només és fruit del copiar i pegar i només puc qualificar el seu text alternatiu de nyap legislatiu. Quan al principi de la meva intervenció li deia que vostè no s'havia llegit el text, deixi'm que li mostri un exemple. L'article 62 del text diu, i cito, «La pràctica de l'esport a la universitat és part de la formació de l'estudiant universitari, havent les universitats d'establir mesures precises per la compatibilitat efectiva d'una pràctica en formació acadèmica». També podria llegir el seu article 12.3, però és un exercici força complicat. Creu que aquest és el bon redactat? I a banda de la forma, han parlat vostès amb la universitat perquè el conjunt dels alumnes de diverses disciplines tinguin l'esport com una matèria lectiva obligatòria? Senyor Costa, amb el seu text alternatiu vostè ha anat a fer política d'obstrucció, deixant de banda el rigor que requereix la tasca parlamentària. De fet, senyor Costa, vostè que es dedica al món de l'ensenyament, amb aquest text alternatiu estaria suspès, tant pel fons com per la forma. Moltes gràcies, senyor síndic. Bé, després de la intervenció de la senyora ministra em queda una feina prou feixuga. Intentaré aportar alguna coseta més. Avui debatem les esmenes a la totalitat al projecte de llei de l'esport del Principat d'Andorra, publicat al butlletí 90/2017 del 21 de novembre, presentades pel grup parlamentari socialdemòcrata i pel grup parlamentari liberal. Aquest últim afegint un text alternatiu al projecte presentat pel govern. Intentaré ser clar i concís a l'hora d'explicar per què considerem des del grup parlamentari demòcrata que no s'ha de donar suport a cap de les esmenes a la totalitat presentades. He de reconèixer que la Comissió d'Educació, Cultura, Recerca i Esport, de la qual soc part, és una comissió amable i agraïda, ja que tots els temes que fins ara s'han debatut són de fàcil defensa i sovint d'inevitable consens. I estava convençut, segurament la meva inexperiència m'ha fet pecar d'ingenu, que aquest projecte seria tractat de la mateixa manera i que amb el treball en comissió serien capaços de debatre, discutir, però finalment millorar i consolidar un text que donés força i consistència a una nova llei. El grup parlamentari socialdemòcrata presenta una esmena a la totalitat, però no té un text alternatiu que ens clarifiqui el seu posicionament envers l'esport andorrà. Potser ja tenen que els hi faci la feina i els hi va bé que la presenten els seus companys liberals. A part d'això, afegeixen 25 esmenes de modificació i 3 d'addició. Insisteixen, bàsicament, en temes de salut, d'activitat física, de l'esport base, però sobretot en temes de subvencions. Estem convençuts que no té cap sentit acceptar l'esmena a la totalitat quan es pot debatre en comissió tots i cadascun dels punts en els que no estan d'acord i que consideren que s'han de millorar. A partir d'aquí, els comentaris que ha fet el senyor López,
jo de tots els aquí presents he après alguna cosa. He tingut un mestre que em va dir sempre Justi, que em deia Justi ell. I el més important en la majoria de les feines és saber el que no has de fer. Amb això, senyor López, amb vostè he fet un màster. Si la meva curta carrera, no sé fins on arribarà, però no m'agradaria dedicar-me a la política de la manera i amb l'actitud que vostè mostra. Ens parla de valors. Jo puc entendre que em pot donar lliçons de moltes coses, però no li permeto que em parli de valors, perquè a quin tipus de valors fa referència? Al respecte, a la tolerància, al respecte que va demostrar vostè aquí fa 15 dies amb el secretari general de Demòcrates, amb el respecte que va demostrar sovint amb govern dient que fan corrupció, que manipulen el poder judicial, amb el respecte que han demostrat cap a sindicatura, portant-lo al Constitucional, a quin tipus de valors es refereix? Crec que seria interessant que ens fes algun comentari. Per la seva banda, el grup parlamentari liberal, difícil, senyor Costa, poder afegir alguna cosa a l'esplèndida explicació que ens ha fet la ministra. Crec que ho ha deixat molt clar. Fins i tot, jo també parlava de percentatges i veig que no estava molt lluny de lo que ha apuntat la ministra. Jo apuntava un 90% del seu test és pràcticament igual al nostre, fins a un 90%. Parlant de l'exposició de motius, és insuficient. Senyor Costa, és calcada. La nostra és calcada a la seva. Afegeix en tres línies, com bé ha dit la ministra. És igual. Treuen l'últim paràgraf on s'expliquen les principals novetats. Tot el demés és igual. Ens diuen que passem de punteta sobre els principis d'inclusió. Doncs bé, el seu article número 7 del seu test és exactament igual al número 6 del projecte de llei. Clavats. Nosaltres afegim, via esmena, i reconeixem la funció de la Federació Andorrana d'Esports Adaptats, FADEA, com a entitat esportiva encarregada del foment i de la coordinació de la pràctica esportiva per a persones amb discapacitats motrius i o sensorials. Ens acusen de discriminar els esportistes paralímpics pel fet de crear un comitè paralímpic a Andorra. Senyor Costa, tot el contrari. Els hi donem molta més rellevància. Els hi donem les eines perquè no hagin de dependre de ningú. Els hi reconeixem les seves capacitats i reforcem les seves competències. Faré una petita lectura del punt 2 de l'article 8, del punt 2 de l'article 8 del projecte de llei que parla sobre aquest comitè. Constituït d'acord amb els principis i normes del Comitè Paralímpic Internacional. És un organisme amb personalitat jurídica, plena capacitat d'obrar, patrimoni propi, duració il·limitada, sense finalitat de lucre. Existeix un Comitè Paralímpic Internacional, senyor Costa. No entenem per què, com diu vostè, l'ha d'absorbir el Comitè Olímpic Andorran privant aquest organisme d'autonomia i independència pròpies. Ens diuen que ens oblidem del tot de la igualtat entre dona i home. Senyor Costa, nosaltres aquesta pàgina l'hem passat fa temps. A dia de 2018 no crec que calgui diferenciar o fer esment a aquest tema. Les dones fan esport al país. Senyor Costa, a qualsevol federació trobarà dones i en puestos de directives també. Nosaltres parlem d'esportistes. Introduïm a la dona i li donem igualtat. Més coses, senyors. No parlaré de l'article 2, lletra P, dels principis que tant vostè com la ministra ja han fet esment. Fent referència a la seva preocupació per l'obligatorietat que suposa la transformació del Bàsquet Club Moravan Andorra en societat anònima amb objecte esportiu, li haig de dir
que aquesta entitat és societat anònima des de l'any 94. No està participant com a club, senyor Costa. I tot perquè l'ACB li obliga a ser-ho. El projecte de llei que presenta Govern hi ha una disposició final transitòria on té un any per fer aquesta transformació evitant qualsevol trastorn o canvi traumàtic que pugui alterar el funcionament del club i respectant la composició actual de l'entitat. És evident que estem parlant d'un dels clubs més representatius del país i que hem de fer el possible perquè continuï en aquesta línia i per què no intentar també que algun altre club d'un altre esport pugui algun dia arribar a competir a l'elit com ho està fent el bàsquet. He de dir que lamento profundament el gir de 180 graus que sembla que han donat envers temes que clarament no s'haurien de polititzar. Aquest projecte entenc que és un d'ells, un projecte que hem entès des del primer moment al nostre grup parlamentari com una oportunitat per arribar a tots els sectors involucrats i millorar tot allò que fa referència al món de l'esport. No es pot utilitzar el món de l'esport per alimentar la seva guerra política. Amb aquesta llei no. En aquest punt m'adreço a la resta de forces polítiques i els convido a que no donin suport a aquestes esmenes a la totalitat. Perquè no fan una altra cosa que confirmar allò que els polítics més veterans ens diuen. Tindrem una legislatura, un final de legislatura llarg i complicat. Estem convençuts que serà difícil mantenir el ritme de treball constant i efectiu que projectes com aquests necessiten i es mereixen. Considerem que sigui quin sigui el seu objectiu i la seva actitud, nosaltres no ens contagiarem. I és per això que continuarem treballant en la mateixa il·lusió del primer dia. Fem 75 esmenes a aquest projecte, però en perfecta col·laboració i en la màxima il·lusió amb la Secretaria d'Estat d'Esports. L'únic objectiu que hem tingut és el d'intentar millorar. La major part d'esmenes són per temes de denominació, nomenclatura. Se'ns ha titllat en aquesta cambra de ser titelles a vegades de govern. Però si fem 75 esmenes és que el govern s'equivoca. És molt més fàcil. No cal arribar a polititzar el món de l'esport. Deixin que els esportistes continuem fent tranquil·lament la nostra feina. En temes de dopatge, senyor Costa, vostè ha fet alguna vegada un control antidòping? Jo sí. He tingut la sort de fer-la. Perquè he tingut la sort de competir. Si jo m'hagués negat cap problema, m'hagués marxat cap a casa, no vulneren la meva llei. Jo accepto com a esportista fer aquest control per demostrar que sóc net. No vulnera absolutament res. Convido a votar en contra d'aquestes esmenes presentades pels grups parlamentaris socialdemòcrata i liberal perquè es pugui iniciar el treball en comissió el més aviat possible, que de ben segur serà més enriquidor i eficaç que el que estem fent avui aquí. Moltes gràcies, senyor síndic. Gràcies, senyor síndic. Senyora Gelabert, avui vostè s'ha retratat. M'ha sorprès, li he de dir sincerament, el seu to beligerant, obertament beligerant i de confrontació directa, quan em sembla que tothom des de casa ho haurà vist, la meva intervenció era amb la voluntat d'aportar millores en aquesta llei, però vostè, igual que a mi m'acusa de potser no haver llegit el text, li asseguro que l'he llegit, rellegit, mirat, remirat nombroses vegades, vostè segurament sí que no m'ha escoltat. No ha escoltat res del meu discurs. O no ha volgut escoltar el meu discurs. No prego ara que vostè el valori, però sí que tothom que ha estat en aquesta cambra i ho ha escoltat, i tothom que ens ha escoltat des de casa, que pari atenció a les aportacions que intenta, en la mesura del possible, fer l'oposició, no només el nostre grup parlamentari, i el to beligerant i de confrontació que vostès critiquen, però que empren. És completament paradoxal i contradictori. De fet, jo li dic avui, la seva actitud m'ha decebut. I m'ha decebut molt.
I li ho he de dir. I no m'agrada a mi parlar de personalismes. Penso que la política no està per això. Vostè avui hi ha fet referència múltiples vegades. Jo no ho faré. Estem aquí per parlar, sí, de política, senyor Justo. Estem fent política i estem fent lleis. Per tant, no demanem una cosa que no ens pertoca. Aquí ens toca fer política i la continuarem fent. Senyor Gelabert, tot el que he dit avui em sorprèn, li he dit. Però és més, vull pensar que ni vostè mateixa ha escrit el seu propi discurs. Em quedaré amb aquest benefici del dubte. Jo l'he escoltat. L'he escoltat atentament. I vostès cauen en un circumloqui certament perillós. És a dir, critiquen obertament les esmenes que es fan des de l'oposició com a obstrucció. Obstrucció al grup parlamentari demòcrata, obstrucció al govern, obstrucció a l'esport. Ja m'explicarà, tindrà ocasió de dir com una presentació d'un text alternatiu és obstruir el món de l'esport. Ja m'ho explicarà, perquè ni ho pretenem, ni ho fem, ni ho farem mai. Però vostè això ho ha dit. Però és paradoxal que critiqui les mancances del nostre text, argumentant el nostre text com a nyap, és plenament legítim, quan el seu propi grup parlamentari fa 75 esmenes a la llei. Aquestes són bones. Aquí hi ha una clara contradicció molt difícil d'explicar. La voluntat, li reitero, des de l'oposició i des del nostre grup parlamentari, era, senyor Justo, com vostè també ha recalcat, en el si de la comissió, sempre ha estat així, d'intentar millorar i fer apostes en positiu al text. Per tant, reitero aquesta paradoxa. Critica l'oposició per fer esmenes, però alaba les 75 esmenes de la llei que presenten el grup parlamentari demòcrata. No s'entén. Vostè avui m'ha suspès. No passa res. Espero anar a l'examen de recuperació. Però també espero, vista la seva poca objectivitat, la seva poca manca de rigor, que no estigui vostè en el tribunal de l'examen de recuperació, perquè si no, ja no val la pena ni que m'hi presenti. M'agradaria poder ser escoltat i que vostè, de manera pormenoritzada, escoltés aquelles propostes que li estem fent. Han entrat en un joc un pèl decebedor. Quan jo he qualificat a l'inici del meu discurs la seva llei, li he dedicat tres adjectius. Parcial, falta alguna cosa, desordenada, no està en l'ordre correcte, i deficitària, d'alguna cosa que no ens sembla prou correctament. Aquests són els tres adjectius que jo he dedicat en aquest text legislatiu. Vostès, amb un exercici potser per impressionar de cara a la galeria, però penso que ratlla el ridícul, han agafat un programari per agafar el nostre text alternatiu i comparar-lo amb el seu text original. Clar, doncs aquest programari no haurà detectat que jo, el seu text, l'he reordenat de dalt a baix. Això és clar, no interessa, no ho diuen perquè això no ven. Això ho hem fet. El seu text estava completament desordenat, amb uns errors de fons. I això nosaltres ho hem fet. I, òbviament, el text fa aportacions positives, com jo així li he reconegut, i li he intentat, de dalt a baix, anar capítol per capítol, títol per títol, explicant-li què és el que hem fet amb cadascuna d'elles per donar-li una coherència i un rigor, com li explicava jo en el meu discurs, que calia aportar en aquest text. Esclar, vostès el que volen fer és enlluernar una altra vegada a Carla Galeria i dir que han agafat un programari i que malament que ho ha fet el senyor Costa. Digui-ho tantes vegades com vulgui, però nosaltres estem convençuts que el que estem fent aquí és aportar per millorar un text legislatiu que deixava moltíssim a desitjar, senyora Gelabert, moltíssim a desitjar. Ens diu que el nostre text només aporta quatre idees noves. Aporta idees noves, ho ha reconegut vostè, treu articles i un títol sencer d'aquesta llei que nosaltres insistim és un títol que aquí no hi pertany perquè ens hi podem fer mal. El senyor López fa un moment reclamava que li agradaria saber tècnicament el tema del dopatge. Òbviament, li podria donar dossiers molt extensos, d'aquells que sí que em llegeixo, senyora Gelabert, sí que em llegeixo,
però amb dos paràgrafs li quedarà molt clar. Aspectes tècnics, prengui nota, senyor López, que a vostè veig que li interessa. Si aprofito l'avinentesa, si algun company altre de la cambra també li interessa, també pot prendre nota. Els controls de dopatge, en la mesura que constitueixen una actuació susceptible d'interferir en l'esfera privada dels destinataris i, en conseqüència, d'afectar els seus drets fonamentals de llibertat individual, requereixen necessàriament la seva qualificació. El fet de no qualificar un text, que és el que hem fet aquí, no passa avui, ho vam fer-ho anys enrere, lesiona la llei seriosament perquè els actes a l'empara d'aquesta es converteixen en nuls de ple dret, perquè no s'han respectat els procediments necessaris en l'aprovació d'una llei. Em consta, en aquesta sala aquí tenim juristes, m'ho han recordat més d'una vegada, suposo que el que he dit és cristal·lí, és tal qual, i per tant no hi ha res a dir. Vostès, això també, hi han passat de puntetes, clar, no interessa, clar, que ens carreguem tot un capítol que pot ser greument lesiu pels interessos del nostre país, esperem que no passi. Jo no he passat cap control antidopatge i espero no haver-lo de passar, però espero que no l'hagi de passar molta gent en el país, perquè seria nul de ple dret i llavors tindríem un greu problema, senyora Gelabert, senyor Justo Ruiz, tindríem un greu problema. Per tant, esperem que no n'haguem de passar masses, perquè es podria declarar nul de ple dret i llavors el problema seria nostre, és a dir, del nostre país. Òbviament, això ho traiem de la llei, no ho menciono, no interessa, l'he argumentat múltiples vegades, però esclar, no hi ha pitjor sort que aquell que no vol escoltar. Em perdó, i ja que hi hem fet tanta menció a vostès, si ha lluït senyora Gelabert i si ha lluït senyor Ruiz. Vostè, senyora Gelabert, aquí a la tribuna, ha parlat del 50% de la població del país, totes les dones, com un col·lectiu vulnerable. Penso que això és un error intolerable. Gràcies, senyora Bonet, per haver fet esment i haver corregit i posat les coses al seu lloc. Senyor Ruiz, vostè parla que no hem de fer menció de la paritat i de la igualtat de gènere. I vostè, a més, ja em diu que millora la llei i em comença a parlar de les seves esmenes, de les seves 75 esmenes, que jo encara no he tingut l'oportunitat de veure, també li ho he de dir. Quan les vegi podré dir si estan bé o no estan bé. Però vostè que em parli com de bé està la llei, perquè ja hi ha inclòs aquestes esmenes, quan jo encara no les he vistes, penso que és el debat que avui no toca. Ja el farem més endavant. Tindrem la voluntat d'arreglar aquesta llei i ho farem. I les discutirem, no pateixi. Però avui no estem parlant d'això. Aquí encara no hi som. Estem parlant del projecte de llei que ha entrat govern. El senyor Justo Ruiz m'ha recordat que les dones ja competeixen. I el senyor Justo Ruiz m'ha recordat que hi ha dones en els òrgans de direcció de les entitats esportives. Sí, bé, i les dones també treballen. Però no per això ens hem deixat de fer un llibre blanc de la igualtat. O és que no fa falta. Com que ja juguen, ja ens està bé. No hi hem de fer res. A vostè, amb les seves afirmacions aquí, perilloses, per altra banda, ens està dient que, com que ja juguen i ja hi ha dones als consells d'administració d'entitats esportives i en els òrgans de direcció, feina feta. Malament anem, eh? Si aquesta és la seva concepció de la realitat del país, és que té pa a l'ull. Malament anem. Hi ha molta feina a fer. I nosaltres intentàvem fer aquesta aportació de manera clara per deixar damunt de la taula que és un tema que cal incloure. I espero convèncer-lo. Estic convençut que ho podré fer, que quan parlem d'esmenes en comissió, això ho podrem incloure. Jo no defalleixo, no tiro la tovallola, i estic convençut que en comissió, com a altra banda ha estat sempre, tant amb els seus companys, la senyora Pau Mitjavila, com amb el senyor Verdina, hem pogut consensuar i tirar moltes idees endavant en el benentès que es tracta de millorar un text legislatiu. Per tant, ho farem. Malgrat aquestes crítiques, ho farem, senyor Ruiz. La senyora Gelabert també, a la seva intervenció, m'ha sorprès, una vegada més m'ha sorprès tota l'estona, vostè diu que ha quedat despreparada, jo també. Doncs m'ha sorprès demanant-me coses que o jo m'he explicat molt malament, doncs miri, potser sí, pel suspès que m'ha donat, m'he explicat molt malament, però ja els he explicat.
Els he explicat abastament. Vostè parlava de que no havia entès el tema universitari. Vostè parlava del que no havia entès que estava dient amb les societats anònimes esportives. Jo li deia la complexitat d'aquesta figura mercantil i deixava, no pas anul·lant-ho, sinó a discrecionalitat d'aquells clubs que volguessin competir amb lligues estrangeres a la seva secció esportiva professional que ho poguessin fer. Ho he explicat. Repassi el discurs. Repassi el discurs, l'enviaré ràpidament quan haguem acabat la sessió d'avui a secretaria perquè vostè el pugui repassar. Ahir li ho he explicat. Per tant, em sorprèn aquesta poca voluntat, com avui ha demostrat senyora Gelabert, i m'ha sorprès de no voler escoltar. I acusar sí, això ho ha fet molt. Acusar de voler obstruir l'esport del país. Però de què està parlant? Vostè ha començat la seva intervenció dient-nos que havia parlat amb totes les federacions i havia parlat amb molta gent que es dedica a fer l'esport al país. Què es pensa? Nosaltres no ho hem fet. Nosaltres també ho hem fet. I nosaltres hem volgut incloure justament el que tota aquesta gent que està involucrada en el dia de l'esport al país notaven com a mancances en el text legal que s'estava proposant. Aquesta ha estat la voluntat. Voluntat que vostè entén com a demagògia i anar contra la política de DA i fer demagògia. No. Repassi una altra vegada, està gravat en vídeo, el meu discurs anterior, que ha durat 15 minuts exactes, en els quals amb voluntat constructiva fèiem aportacions a un text legal, però està bé, està clarament vist ja d'entrada, vista la seva actuació avui en aquesta tribuna, que no tenen cap mena d'intenció d'escoltar l'oposició, perquè l'oposició segurament per vostès no està capacitada per fer aportacions. Em sap greu. Avui ho he comprovat. Tinc l'esperança, perquè així ha estat també l'experiència amb d'altres ministres del seu propi govern, que no és el cas. Espero que les coses no canviïn. Espero que les coses no canviïn. No hem fet brindis al sol, senyora Gelabert. Hi ha errors, sí. Hi ha errors, com en qualsevol text legal. O és que ara vostès es volen erigir en el paladí de les lleis cristal·lines i perfectes i ben fetes. Si és el cas, digui'ns-ho. Però justament, tots plegats en aquesta cambra, els 28 consellers, el nostre deure és esmenar qualsevol text legislatiu, vinguin d'on vinguin. Siguin projectes de llei, siguin proposicions de llei, o siguin iniciatives legislatives populars. O perquè hi troba tres faltes o quatre articles que no li agraden, vostè ja el desacredita. Si aquesta és la seva manera d'entendre la feina legislativa, penso que no coincidim. Vaja, li asseguro, no coincidim. Agrair els comentaris que han fet els altres companys de l'oposició, tant els que estan d'acord o no estan d'acord en donar suport a aquest projecte de llei. Nosaltres també donarem suport a l'esmena de la totalitat presentada per al Partit Socialdemòcrata perquè entenem que aquest text és francament millorable. Avui n'hem fet unes propostes clares. Vostès, nosaltres hem llançat el guant, vostès no el recullen, entesos. Però nosaltres persistirem i no defallirem en la nostra voluntat proactiva, com hem demostrat més d'una vegada, en intentar esmenar lleis en el benefici d'un text legislatiu millors per al nostre país. Gràcies, senyor síndic. Moltes gràcies. Per part del govern, té la paraula la ministra, senyora Olga Gelabert. Gràcies, senyor síndic. En cap cas he dit que el text no fos millorable i la prova està que el grup parlamentari de DA ha fet 75 esmenes en el text que hem presentat des de govern. I en el meu discurs li he criticat l'esmena a la totalitat i el text alternatiu. En cap moment li he dit que les esmenes que havíem presentat no es podien treballar en comissió, tot el contrari. A més, en el meu discurs he dit que tots els grups havien fet les esmenes que es podien treballar i amb això compto. Començaré. La baixada que van patir les federacions, efectivament, fa uns 6 anys, jo diria que el 2012, va ser degut en el context que ens trobàvem en aquell moment, degut a la situació de crisi que es va viure. Progressivament hem anat apujant
les aportacions a les federacions, sí que és cert que hem tingut en compte algunes valoracions que molt sovint venien donades pels projectes que ens presentaven des de les federacions. En alguns casos, em sembla que ha esmentat la Federació de Judo, jo reconec que no tinc les dades aquí, però evidentment ho podrem parlar en el moment que debatem el text sencer, eren deguts a programes o persones que estaven en aquell moment i que tenien una aportació directa i que evidentment doncs, es van veure retallades quan la persona va deixar de fer esport. El pla que comentàvem, el Pla Nacional de Subvencions, que vindrà donat per la nova llei de l'esport, precisament ve a poder ajudar precisament federacions que són petites. Parlem d'aquests plans que no estan, perquè us vam dir que serien via reglament que vindrien donades, però que la nova llei que hem presentat preveuen, precisament per poder ajudar casos molt concrets amb federacions petites de gent que pugui arribar a despuntar i que tingui la necessitat de recursos puntuals en 4 anys. Per què 4 anys? Pues 4 anys perquè molt sovint són mandats, contràriament en el que vostè deia per la Fundació de l'Esport, perquè són 4 anys per preparació molt sovint per Jocs Olímpics i altres. Pel que fa a la base, les federacions tenen ajudes directament per la base. I a més, molts dels clubs que es troben al nostre país venen subvencionats també pels comuns. Quan parlem de subvencions i de subvencions que venen donats a clubs i a federacions, no només es parla de les subvencions que es donen des del govern, sinó que els comuns també tenen les seves aportacions, que no sempre són dineràries, perquè també hem de recordar que hi ha les aportacions que es fan a nivell d'instal·lacions. Critique l'esquí, i l'esquí li he de recordar que l'any 1965 va ser declarat d'interès nacional, i ara li passaré el document perquè l'he recuperat del Consell General, va ser declarat d'interès nacional. A més, és veritat que hi ha aquestes característiques que formen part del nostre territori a nivell geopolítiques i geosocials que fan que donem unes ajudes específiques doncs, a l'esquí, al muntanyisme i també recordo que al ciclisme. Però evidentment que és política i que es podria parlar d'altres federacions. Pel que fa, també li donaré el meu punt de vista pel que fa a l'Agència Mundial Antidopatge i l'Agència Nacional contra el Dopatge, que al Ferran Costa no li agrada. Li puc certificar que la validesa de l'agència té el 100% de l'Agència Mundial Antidopatge. I, de fet, li vull recordar al senyor Costa, en aquest cas, i perdoni que sigui precís, directament em dirigeixi vostè, la compareixença pública que es va fer per explicar l'agència o com havia anat el primer any de funcionament del 23 de març del 2017, i llegeixo i cito les paraules que vostè mateix va dir, penso que si mirem enrere i no pas fa tants mesos, la situació era molt diferent a l'actual. Penso que cal ser crític quan s'ha de dir i quan s'ha de felicitar per la feina ben feta també s'ha de dir. Amb la qual cosa, en aquest cas, aprofitant que tenim tant a la ministra com al secretari d'Estat com a la directora de l'agència, felicitar-vos per la quantitat de feina ingent que avui ens heu presentat i que un pas més endavant i que és un pas més endavant excel·lent, per tant, també per animar-vos a seguir en aquesta línia. És a dir, que vostè està d'acord amb la creació de l'agència, o en tot cas posterior, i tot i que es va abstenir en el moment de la creació. Seguiré. Senyor Costa, jo també em vaig sentir decebuda quan vam presentar el text alternatiu, perquè el 21 de setembre vam venir a presentar la llei i vam oferir el poder, abans de entrar la llei a tràmit parlamentari, de rebre les aportacions dels diferents grups parlamentaris. Qual oferta va ser rebutjada i ens vau dir que treballaríeu via esmena. Legítimament, evidentment. El que no pensàvem és que ens presentaria un text alternatiu, perquè pocs dies després d'haver llegit la nostra llei, ens va dir que li semblava bastant bé el text, tot i que faria algunes esmenes. En cap cas va parlar d'una esmena a la totalitat. Això és el que m'ha decebut de vostè, senyor Costa. Senyora Sílvia Eloïsa, em parla de l'esquí de muntanya. De fet, la disposició és una disposició pactada amb els comuns i amb Esquí Andorra, perquè per
complir i cobrir una mica les problemàtiques que es trobem en la gent que fa l'activitat d'esquí de muntanya dintre de les estacions d'esquí. De fet, el text al qual està redactat és la demanda que ens vam fer i que vam incorporar dintre del text per complir amb les necessitats que tenien les estacions d'esquí i els comuns. Vam creure que era una fórmula que convenia a tothom i que pues, podia regular d'aquesta manera l'esquí de muntanya. I volia comentar també als senyors lliberats que vostès, quan ens presenten les esmenes, les quals he dit que podien ser benvingudes i que suposo que fareu un bon treball dintre de la comissió legislativa, no les han aplicat ni a sobre de la vostra llei. És a dir, m'explico, les esmenes que presenten no tenen en compte el text alternatiu que han presentat. Són unes esmenes que poden ser correctament acceptables, però dintre de la nostra llei en cap cas apliquen dintre del vostre text alternatiu, que això és el que ens crea una mica de confusió amb el text que han presentat. Pel que fa a la senyora Carín, no entenc molt bé la seva posició i el raonament que ens explica. Hi ha moltes esmenes, sí, però no entenc per què ha de retornar el text a govern. Precisament el que es tracta és que precisament es pugui treballar en comissió i treballar pues, si s'han d'acceptar o no les esmenes. No entenc la seva postura de tornar el text a govern perquè les apliqui el govern les esmenes que s'han fet dintre del text i que després tornar a tot el tràmit parlamentari quan precisament està dient que el que hi ha és molta feina. Vol dir que estem duplicant els esforços en aquest sentit. No sé, igual no ho entes molt, no ho entes molt bé. De totes maneres, vull agrair al grup demòcrata, a la Sílvia Eloïsa i el Víctor Naudi per l'aportació que fan i no acceptar l'esmena a la totalitat i espero que en el si de la comissió pues, es pugui treballar i tirar endavant aquesta llei. Moltes gràcies. Començant pel final, senyora Montaner, jo entenc que les comissions estan per això, per millorar les lleis i per treballar les esmenes. Està clar que jo segurament sóc el menys polític de tots els que estem aquí. No tinc ni l'habilitat per col·locar també les paraules com té el senyor Costa, com té o l'experiència del senyor López. Intento apel·lar al meu sentit comú. I crec que avui més que mai estem veient el futur que ens espera, aquest equip que estan formant, aquesta complicitat, ens diu molt, molt clar cap a on anem. Tenia una cita preparada de Confuci, però crec que és més apropiada una de Groucho Marx, que encaixa perfectament. Aquests són els meus canvio principis per valors, aquests són els meus valors i si no t'agraden tenint més. No? Els valors, senyor López, en el món de l'esport són intrínsecs i van en la persona. Evidentment s'han de posar per escrit si estem més tranquils, però en el món de l'esport no cal que estigui escrit en una llei, tot i que tècnicament i políticament segurament és el correcte, en el món de l'esport s'entén que els valors són intrínsecs. La gran diferència entre vostès i jo és la seva ambició política. Jo no tinc cap. Jo vaig arribar aquí i he tingut la gran oportunitat de viure una experiència i d'estar vivint una experiència única. Però no tinc ambició. La seva ambició s'està convertint en obsessió. I en l'actitud constant de posar pals a les rodes. I el que no es pot, al meu humil entendre, és utilitzar un projecte de llei, una llei de l'esport per fer política. Crec que en comissió haguessin sigut capaços de posar-nos, com bé diu el senyor Costa, posar-nos totalment d'acord. I discutir les esmenes i les que s'acceptin perfecte i les que no, hagués sortit una llei perfecta, però tampoc sé i no entenc per què en política s'ha de tenir la necessitat de dir l'última paraula i de quedar per sobre de l'altra i de renunciar a la humilitat, perquè al carrer no s'entén. La gent del carrer el que vol són resultats i que surtin lleis que ens puguin fer millorar el país. Les discussions que tenim nosaltres aquí queden en això, en a veure qui està per sobre de l'altre. Jo estic per sota seu. A nivell polític, jo la tècnica no la tinc en la paraula. La tenia als peus. Malauradament,
del cap als peus pot anar dels peus al cap, és complicat. Jo agafo el guà que el senyor Costa ha tirat, ens veiem en comissió, discutirem, em farà la bronca perquè segurament no li ha agradat res i el senyor López també no li han agradat res les meves paraules. Estic per aprendre, accepto la bronca, però, sisplau, anem a treballar. I si hi ha moltes lleis, facin una proposta, senyora Carín. L'últim any de legislatura, que no entrin. Renuncien també a cobrar el sou, no treballem, i l'últim any de legislatura ens dediquem, pues, no ho sé, a fer política per les properes eleccions. El grup parlamentari demòcrata treballarà totes i cadascuna de dels projectes que entrin a comissió. Totes. Fins a l'últim dia. Nosaltres no estem mirant si hi ha eleccions demà, dins de 4 mesos o l'any que ve. No? Jo almenys, segur que els més polítics, senyor López, com vostè, pues, evidentment ja estan en aquest punt. Jo no. Jo treballaré fins a l'últim dia. Entre altres coses perquè em costa fer política. A mi el que m'agrada és l'esport. Gràcies, senyor síndic. Senyora Gelabert, vostè ha caigut en el seu propi parany. Avui vostè ha caigut al seu propi parany. Perquè en el seu primer discurs, el que llegia, el que espero que li hagin escrit, ens acusava de voler obstruir l'acció de govern, de no ser proactius, de no voler aportar, de no ser positius i de sempre negar-ho tot per posar pals a les rodes. Això ho ha dit vostè. No sé si literalment, però aproximadament amb aquestes paraules. Però la seva segona intervenció no s'està de citar-me literalment. I ho fa per recordar que jo mateix, quan ha calgut, i ho he fet en repetides ocasions, no em cauen els anells, quan s'han de dir que les coses estan ben fetes, es diuen. I ho reconec. I a la cita que vostè avui ha emprat, justament feia això. Jo, a diferència del que vostè deia al començament de la seva segona intervenció, mai he dit, vostè ha dit, al Ferran Costa no li agrada l'Agència Andorrana Antidopatge. Busqui-ho, tiri de maroteca i porti-m'ho. Jo això no ho he dit mai. Jo el que li he dit, en repetides ocasions, sense que gairebé ratlla el cansament, és que hem regulat l'antidopatge malament. Això sí que li he dit. Que els treballs de l'agència siguin correctes i que és bo per Andorra que hi hagi una agència d'Andorra d'antidopatge, li vaig manifestar públicament aleshores i avui vostè ho ha recordat. Per tant, vostè, soleta, cau en la paradoxa, m'ataca dient-me que no fem aportacions positives, però em llegeix justament les cites positives envers el seu govern. No està ni la primera ni l'última. I sap per què ho fem, això, nosaltres? Perquè ens prenem seriosament, senyor Ruiz, la feina de parlamentaris, que és la de l'impuls i control de l'acció de govern. Impuls per impulsar aquelles polítiques que creiem que són encertades. I control per posar mesures a les que creiem que no ho són tant. Fem la nostra feina. Li agradi o no li agradi? La fem i la continuarem fent. Senyor Justo Ruiz, vostè amb molta humilitat ens ha recordat fa uns moments que segurament, també ho he dit més o menys així, és el menys polític d'aquesta cambra. Però també és paradoxal que avui vostè l'únic que ha vingut a fer aquí és política. Mentre les forces de l'oposició estàvem recordant com es podria millorar un text que regula l'esport al nostre país i fèiem aportacions en aquest sentit i ens limitàvem simplement a això, vostè ens parla de pactes, ens parla d'anècdotes de quan són les eleccions, ens parla de quan s'ajunten les forces polítiques, ens parlen de que tenim una ambició política i una obsessió. Tenim una obsessió, la de fer les coses ben fetes per aquest país. Aquesta li asseguro que la tenim. Ho hem demostrat durant els darrers 3 anys i mig i li continuarem demostrant. Aquesta és la nostra obsessió i aquesta és la nostra actitud. Tingui-ho clar. No pas una actitud constant de posar
pals a les rodes, ni necessitats de dir la darrera paraula, no es tracta d'això. La confrontació política ben entesa és una dialèctica on l'anàlisi crítica ha de prevaldre per damunt de totes les coses, cosa que vostès moltes vegades, i avui aquí ho hem vist, no estan disposats a fer. Mal favor fem al país sense entendre aquestes premisses. Mal favor li fem. Perquè si alguna cosa n'ha de sortir d'aquesta cambra, és el millor per Andorra. I voler aportar en positiu esmenes que millorin textos legislatius en bé del país, penso que és lloable, no pas criticable. Per tant, vostè, que parlava de fer demagogia, potser l'ha fet a vostè, dient-nos que vostè no fa de polític. Si no fa de polític, també li he de preguntar, potser no està en el lloc on li pertoca, perquè aquí venim a fer política, venim a fer lleis, venim a fer l'acció legislativa. Aquesta és la nostra feina, li recordo, suposo que vostè ho té clar. Jo a mi em consta que ho té clar, no sé per què ho he dit avui això aquí, no sé per què ho he dit, no ho he entès. Però aquesta humilitat de la qual parlava, que potser és el menys polític, potser és una falsa humilitat, perquè avui vostè actuant plenament de polític. I em penso que molts dels companys consellers el felicitaran al sortir d'aquí perquè ho ha fet. Per tant, vostè ha fet de polític. La senyora Gelabert em suspenia. Jo li dono nota. Senyora Gelabert, deixi'm que torni a fer esment el tema de la regulació antidopatge. L'Agència Andorrana Antidopatge m'agrada i m'agrada molt. Ja li deixo la cita, però és posterior a que vostè ho hagi dit. Ho dic ara. Però pensi que a tota l'Europa continental l'antidopatge es regula mitjançant lleis orgàniques. Llei orgànica és l'equivalent al nostre país a una llei qualificada. Ho ha fet Espanya nombroses vegades. Ho va fer el 2006 i el 2013. Ho ha fet França l'any 65, l'any 89 i l'any 99, i la darrera modificació l'any 2006. Ho ha fet també la llei portuguesa 38/2012, regulant de manera orgànica aquells aspectes que són tan sensibles com els drets fonamentals. I en la mateixa línia ho han fet també països com Bèlgica i com Itàlia. El tema de l'agència antidopatge i el tema de crear agències per regular aquest tipus d'aspectes és més propi de països anglosaxons. Nosaltres ni ho som ni ho pretenem ser-ho. Per tant, per això hem posat en relleu múltiples vegades que caldria regular l'antidopatge d'una manera més seriosa. I encara avui li demano que ho tingui en compte, perquè tenim una bona oportunitat d'esmenar l'error. Tenim l'oportunitat, tal com li presentàvem en el nostre text alternatiu, de treure d'aquesta llei el capítol dedicat a l'antidopatge i regular-lo mitjançant una llei qualificada que ens trauria de tot dubte. Serà que ara, amb la quantitat de lleis que tenim damunt la taula, ens en vindrà d'una. Fem les coses ben fetes. Aquesta és la nostra obsessió, senyor Ruiz. Fer les coses ben fetes. I nosaltres no defallirem a demanar-ho tantes vegades com faci falta. Es queixava també la senyora Gelabert que no entenia el text legislatiu i estava molt decebuda per aquest text alternatiu que nosaltres presentàvem. No ens ho hem tret de sota la màniga. El que li dèiem és un text que reordena moltes de les premisses que vostès mateixos presenten amb la voluntat de millorar-lo. I és un text que difícilment reordenar tot el text legislatiu via esmenes hagués sigut prou clarificador de quina era la intenció, quines eren les aportacions que el grup parlamentari liberal té la intenció d'aportar. Per això ho hem fet, no pas per posar els pals a les rodes a ningú. I creguin-me, en un esforç de pragmatisme i realisme, els assegurem que l'aritmètica de la cambra parlamentària la tenim clara. La tenim molt clara. Amb la qual cosa, aquest text alternatiu que proposàvem era per posar en relleu que en aquesta llei hi ha molta feina a fer, la qual cosa constata, ho dic altra vegada, les 75 esmenes presentades pel grup parlamentari demòcrata. Gràcies, senyor síndic. Moltes gràcies. És ara el torn de la senyora ministra.
Gràcies, senyor síndic. Senyora Carín, no ho havia interpretat com un fracàs, però reconec que no havia entès el que defensava. Igual que el senyor Ruiz, penso que és una feina que ara haureu de treballar en comissió legislativa. Senyor López, parla d'esport estudi i dels programes que podrien haver-hi per l'esport en general a nivell de programes esportius. Puc estar d'acord amb vostè. A mi també m'agradaria tenir un esport estudi per tots els esportistes del nostre país. Potser no tan extensiu com proposa la Carín via esmena amb tots els sistemes educatius i a totes les línies educatives, però sí que potser amb més esports. El que passa que aquí crec que també és un tema polític i hauríem de veure quin cost suposa això per l'Estat. Perquè sabeu que el fet de tenir l'esport estudi, en aquest cas l'esquí estudi, té un cost associat. I això realment s'hauria de calcular a veure si la possibilitat o no. Crec que potser no tocaríem la llei de l'esport, potser hauríem de veure amb el ministre Jové de poder calcular i veure quin import econòmic suposa això per l'Estat. Pel que fa al futbol, segurament ho explicarà molt millor el senyor Justo Ruiz, però sí que és veritat que el futbol és un programa que ve subvencionat per UEFA i aquí el govern d'Andorra, evidentment, no hi posa cap recurs econòmic. A més, crec que seria bastant impossible que pogués assumir, vist que els nens que fan l'esport estudi, en aquest cas de futbol, van a l'escola del Pirineu, una escola, com bé sap, és privada. Les subvencions es van en anàlisis de gestió i de projectes esportius. El que evidentment no podem fer és cafè per tothom. Potser ens agradaria, evidentment que sí, però tenim que fer una anàlisi de la gestió i dels projectes que ens presenten tots els clubs per poder donar cabuda als diferents projectes que ens presenten des de les federacions. En aquest sentit, voldria explicar el perquè de la Fundació de l'Esport. Com bé sap, independentment de que jurídicament segurament és la figura que millor s'adequaria per poder ajuntar privat i públic dintre d'una manera de poder ajudar a tots els esportistes, com bé sap, el pressupost general de l'Estat és cada vegada té més dificultats per assumir totes les demandes de la societat en matèria de promoció d'esport. I no obstant això, els poders públics tenen l'obligació legal de promoure les formes de vida saludable de l'esport, l'associacionisme i dels ciutadans. La política esportiva dels poders públics ha estat planificada a mitjà i llarg termini i ha d'establir prioritats públiques. Per això que davant d'aquests recursos insuficients, l'Estat ha d'establir criteris per donar resposta a la demanda de tots els sectors de la societat i, d'altra banda, té l'obligació legal de promoció de l'esport i les formes d'associacionisme que implica la pràctica de l'esport. Per això aquest projecte de llei obre la porta a explorar de manera estrictament regulada i sense imposar-ho noves vies de recursos, d'esponsors, premis i exempcions, que puguin contribuir a la promoció i al suport d'esports. Entitats esportives o manifestacions esportives que amb una regulació tradicional no podrien rebre suport per la impossibilitat econòmica i ho fa dins de la regulació de la llei de les fundacions que ofereix les màximes garanties de control estatal pel que fa als objectius públics i al funcionament. Nosaltres, en lloc de prometre coses impossibles, hem estudiat diferents vies de garanties per poder donar suport a l'esport. La Fundació ofereix una gamma més àmplia de possibilitats de promoció a qualsevol pràctica esportiva. Una mica el que buscàvem era poder crear un tipus ADO, que és el que trobem a l'Estat veí. Només recordar-li, senyor Costa, que es van abstenir en la llei de creació de l'Agència d'Antidopatge. I sí, reconec que no soc molt bona fent retòrica, però contràriament a vostè, però tampoc és que ens estigui donant aquí moltes solucions. Es dedica bàsicament a fer retòrica i també a criticar tot el que estem proposant. Pel que fa al dopatge i al codi penal, crec que es confon, quan no he pensat a explicar-vos-ho abans. Pel que fa a la modificació del Codi Penal, vostè ha confós el dopatge amb el tràfic. El que incloguem a dintre del Codi Penal, de fet, ens limitem a afegir els tipus d'elaboració i del tràfic de substàncies o grups farmacèutics. Aquí el que busquem no és cada any haver de canviar la llei per introduir les noves substàncies que sí que s'aproven des d'aquí, des del Consell General, simplement el que busquem és penalitzar el tràfic d'aquestes substàncies.
I pel que fa a la qualificació o no del Codi Penal, ja li he dit dintre de la meva primera intervenció que l'únic que havia de fer era qualificar els articles que vostè considerava que afectaven els drets fonamentals de les persones. Moltes gràcies, senyor síndic. Moltes. Senyor Costa, m'ha cridat o el volum de... Em té acostumat quan i l'última vegada quan van discutir el tema del dopatge, també em va, i li agraeixo, perquè de veritat que li tinc molta estima, perquè considero que és una persona que pot arribar a empatitzar molt, i de fet jo crec que tenim una bona relació, però em sembla que m'ha cridat. Jo he començat dient, senyor Costa, que estem en una, segurament en la comissió més agradable i agraïda de ser les que segurament existeixen, perquè precisament els temes que tractem anem tots en la mateixa direcció i som capaços de trobar punts d'enteniment per tirar endavant els projectes o les propostes que es puguin debatre. Aquesta no és diferent, i li torno a dir, jo estava convençut de que aniríem a la comissió a treballar les esmenes i que discutiríem, però que arribaríem a bon port, perquè vostè vol que aquest projecte de llei tiri endavant. I jo estava convençut que aniríem allà, però no d'aquesta manera, no havent de discutir una esmena a la totalitat que s'haurien de plantejar vostès mateixos, perquè un 2% del canvi d'una llei o d'un text a la proposta, no sé si realment dona per fer una no se m'emprenyi, que em té una miqueta acollonit. No sé si aquest tant per cent és suficient per tirar endavant una esmena a la totalitat i que torni el text a govern. Jo considero que amb el treball en comissió i amb l'entesa que existeix en aquesta comissió haguéssim millorat, i jo confio en que ho farem, millorarem el que vostès creuen que s'ha de millorar. I discutirem del dopatge i ja veurem si tenim la capacitat nosaltres de poder millorar aquest tema, perquè el món del dopatge és un món a part, un món a part, evoluciona cada hora. Per tant, nosaltres el que fem és reforçar a l'Agència Andorrana Antidopatge, que al seu dia la van crear i que considerem que és l'organisme que s'ha de preocupar en aquesta matèria. Gràcies, senyor síndic. Senyor Ruiz, no l'he cridat. I si vostè entén que el to de decibels emprat no era el correcte, també li dic que, malauradament, i això no li interessa gaire a la gent, però ho saben, per exemple, els meus excompanys de grup parlamentari, amb els quals vaig tenir la sort de poder treballar conjuntament molt de temps, pateixo una patologia crònica auditiva que fa que a vegades això passi. Ara bé, el to vehement i rotund li admeto, perquè penso que s'ho mereix. S'ho mereix la situació, no pas vostè, però s'ho mereix. Dit això, senyora Gelabert, perdona que insisteixi amb el que li deia abans, però vostè llença afirmacions i penso que no acaba de valorar les conseqüències que les seves afirmacions comporten, perquè el que fa és caure una altra vegada en la contradicció. Vostè ara m'ha recordat que el grup parlamentari liberal, aleshores, es va abstenir a la llei de creació de l'Agència Andorrana d'Antidopatge. I aquesta abstenció, no sé si la denuncia en positiu o en negatiu, no cal repetir una altra vegada tota l'argumentació que vam fer en el seu dia de per què ens abstenim aquella llei, però sàpiga que la situació del nostre país aleshores, en quant a l'antidopatge, era delicada. N'és perfectament conscient vostè, perquè estàvem amb llistes, aquelles llistes que, gràcies a Déu, fa molts mesos que no ens sentim parlar, de llistes negres, però hi érem pel que fa a l'antidopatge aleshores. I el que no podria pretendre el grup parlamentari liberal, perquè no ha estat mai la seva voluntat, és posar pals a les rodes a solucionar els problemes dels països. Ara bé, aquell problema va quedar solucionat i nosaltres estàvem justament i creiem que hi ha de ser una agència andorrana antidopatge. Una altra cosa és, senyor Ruiz, que tot allò que regula l'antidopatge es faci mitjançant una llei qualificada. Una cosa no és pas incompatible amb l'altra.
l'Agència Nacional d'Antidopatge se n'ha d'encarregar d'aquests aspectes. Subscric les seves paraules completament, clar que sí, però això no és incompatible en cap moment d'allò que nosaltres estem manifestant. Senyora Gelabert, vostè mencionava el tema de les substàncies i grups farmacològics prohibits i l'elaboració i tràfic de substàncies nocives, que això afectaria en el Codi Penal. És un tema un pèl complex, se li reconec. Però atenció, no anem mal fixats, no anem confosos. La determinació de quines substàncies han de ser substàncies o grups farmacològics prohibits depèn d'una decisió externa a les autoritats del país, ja que la seva definició, que s'introdueix en el Codi Penal en el nou article 288 bis, assenyala, literalment, llegeixo, que es consideren substància o grup farmacològic prohibit als efectes d'aquest codi aquells que apareguin en la llista aprovada per l'Agència Andorrana d'Antidopatge i publicada al Butlletí Oficial del Principat d'Andorra o en les llistes aprovades per organismes internacionals en el marc de convenis internacionals sobre la matèria, sempre que no siguin considerades com a substàncies específiques en els documents esmentats. Per què li llegeixo aquest articulat? Doncs perquè hem de tenir en compte que aquesta llista canvia cada any i que s'ha d'actualitzar per adaptar-se a la que vagi establint l'Agència Mundial Antidopatge. I és evident que la seguretat jurídica que ha de derivar dels preceptes del Codi Penal és aleshores qüestionable. Nosaltres això ho volem evitar. Per primera vegada, en aquesta darrera intervenció, senyora ministra, hem escoltat els perquès, la motivació o les justificacions de la Fundació de l'Esport. Li dic que ho hem fet d'una manera força superficial, però ja li avanço que a hores d'ara, sense unes motivacions i unes explicacions aprofundides, la nostra valoració és que aquesta Fundació de l'Esport no ens cal. En això estem d'acord amb molts dels altres companys de la cambra, perquè el que no podem fer, el que no ens podem permetre, és de manera alegre anar rescabalant cada vegada els diners públics i creant fundacions, càrrecs i salaris que no són necessaris. Vostè, una de les argumentacions per les quals justificava aquesta Fundació de l'Esport era donar una gamma més àmplia de possibilitats per a la promoció de l'esport. Doncs bé, en aquest text alternatiu tan endimoniat que els liberals hem presentat, li donàvem ja una via de solució justament a aquest aspecte, sense haver de crear cap fundació, sense haver de crear cap entitat, sense haver de crear cap organisme que ens costés més diners públics. Ans al contrari, introduíem esmenes que parlaven de desgravacions fiscals que es podrien dedicar perfectament, justament, a l'objectiu tan lloable i tan necessari que vostè estava esmentant, que és la de donar sortida i més suport a més modalitats esportives. Per tant, una altra vegada, aquesta llei tan deficitària que hem presentat i tan dolenta i que fa tanta nosa, aparentment, doncs donava solucions. No porta. No es tracta de la coincidència fil per randa, caràcter per caràcter, que li ha donat el programari, senyor Justo Ruiz, del seu text de llei al nostre. No cal que li torni a explicar, ho he fet en repetides ocasions, no m'extendré més. És amb el reordenament global que fa aquesta llei, és amb les aportacions que fem a aquesta llei i és amb els capítols que traiem d'aquesta llei. Per tant, una cosa i l'altra, penso que donen visions de la realitat molt diferents. Per acabar, reiterem el compromís del grup parlamentari liberal d'allí on pertoqui, intentar aportar en positiu perquè el text legal resultant de les nostres discussions sigui el millor per Andorra i per l'esport del país. Gràcies, senyor síndic. Dintre de la Fundació, és cert que amb el grup parlamentari demòcrata vam veure la possibilitat de que hi hagués males interpretacions o en tot cas no volíem que pogués ser, com alguna vegada s'ha tractat aquí, una agència de col·locació. Per això s'ha fet una esmena des de Demòcrates per Andorra on la gerència de la Fundació serà un funcionari del govern d'Andorra. No estàvem en conformitat amb l'Agència Mundial Antidopatge.
Des del 2006 no estàvem amb cap llista negra, això sempre ho hem intentat de recalcar, però no estàvem conformes i el que es va voler amb la creació de l'agència amb l'agència Andorra Antidopatge era sortir de la no conformitat, en cap cas de cap llista perquè no estàvem amb cap llista. Per què? Perquè ens vam trobar que cada vegada ens estàvem posant més pressió des de les federacions internacionals també i ens haguessin prohibit la realització de proves esportives que s'estaven duent a terme en aquells moments, com properament en aquell moment la Copa d'Europa que es tenia que fer a Soldeu al Tarter o el Campionat del Món de BTT que es tenia que fer a la Massana. Per això va haver-hi la pressa aquesta i es va crear l'Agència Antidopatge. I el que em preocupa moltíssim, senyor Costa, és que només parli del tema del dopatge, que no parli del tema esportiu. Ha criticat anteriorment el senyor López que ens hem centrat en un moment donat de política o no política, però em preocupa que realment vostè no fa en cap cas esment en cap tema esportiu, sinó que només es centra en el tema del dopatge. Gràcies, senyor Cinti.